Però, Mateu, ven que xerrar ja de sèries fantàstiques, les millors que s'han fet mai, les de final dels 80, principis dels 90. La millor de totes, en diferència, aquesta. El equipo A. Efectivament, l'Equipo A, una sèrie que no defraudava mai. Per què no? Perquè sabies sempre el que passaria. Era ABC i t'agradava saber-ho. Aquests soldats de fortuna que fugen de l'exèrcit per un delicte que no han comès, que ajuden desinteressadament a gent que els necessita, com traien a cada capítol en el mur del psiquiàtric, com dormien en MA. Sí, ho recordeu, com dormien en MA per la seva por en els avions. N'hi havia un amic que també m'agradava molt. El cotxe fantàstico. Michael Knight, que també ajudava a sa gent, això sí, i el Manco, a diferència de l'Equipo A, tenia ingressos, qualcú que li pagava. La Fundació per a la Llei i l'Orden. Qui no ha fet mai allò amb el seu rellotge Casio de qui te necessito? Ja sobretot, però, en David Hasselhoff li agraeix una cosa, sa seva evolució en els anys 90 i que mos regalàs aquesta sèrie. Los vigilantes de la playa, excepte ell, que estava fofo com jo, tots els actors i actrius estaven boníssims. Entre això i Nit d'erotisme de Canal 9, teníem ses feines fetes, vosaltres ja m'enteneu. Sou bastant pesats quan demaneu humor intel·ligent i que me faci pensar. El millor humor era aquest. It's not unusual to be no me digueu que no ho fem mai, això d'en Carlton imitant en Tom Jones. Com reem amb en Tio Phil agafant en Jazz i tirant-lo per la porta en el carrer. Te dono un consell. Mira les sèries en tranquil·litat, sense estressar-te, sense posar totes les teves opinions a xarxes socials, que fas tornar locos en els guionistes, que els hi fas allargar sèries que ja no s'han d'allargar i després els critiques. Així després passa lo de House of Cards, que és demencial. Qualsevol diria que se'n van anar en el PP a agafar punts perquè els hi va quedar una cosa de locos. Res, en definitiva, mirau la tele, viviu la vida relaxant un poc el cul.